Hola a tothom, bona diada de Sant Jordi. M'he volgut afegir en aquesta recomanació de llibres que fa el Casal Català de Brussel·les i us vull presentar aquest llibre de poesia que es diu Com l'estel que no hi és i és de la Berta Giraut. És una poetessa molt jove que s'estrena, nascuda l'any 80 a Barcelona i bé, simplement trobo que és un llibre, ja com podeu veure, molt bonic, estèticament, però a més és un llibre costumista, però molt terrenal, molt humà, molt del que ens passa a les persones, on jo crec que cadascú s'hi pot sentir plenament reflectit i pot trobar, no, el seu poema. Espero que us agradi aquesta recomanació i que, si podeu, doncs la seguiu. Bona diada a tots!